Hola a tots. Ara farà un mes, quasi bé un mes, que vaig agafar un llibre a la biblioteca i aviat l'hauré de tornar, que és aquest de la Montserrat Roig, que és un pensament de sal i un pessic de pebre, que és un recull d'articles que va escriure el darrer any i mig de la seva vida al diari Avui, que és un diari que ja no existeix. Val? Aquesta és una autora que jo ja he anat llegint amb novel·les i amb relats, i bé, aquests articles, de fet, hi ha molts que són relats que els podia haver inclòs al camp de la joventut. A part de que la Montserrat Roig té una manera de narrar. Bueno, jo m'identifico una mica amb ella en aquest sentit, que té una manera de narrar que encara que estigui fent article d'opinió, són relats, té una veu molt característica, molt forta, molta personalitat, és molt crítica amb la societat de la seva època, però també molt visionària. De fet, aquests articles es va escriure fa més de 30 anys i és que són plenament actuals, o sigui, és una passada, perquè m'agrada molt perquè té un bagatge lector impressionant, o sigui, és que cada article que llegeixes, a més, té molt de mèrit, perquè va escriure gairebé un article cada dia i això té molt de mèrit, vull dir, i més l'últim any de la seva vida que estava malalta, no? Era una dona molt prolífica. El que no he llegit encara és els catalans dels camps nazis, que diuen que està molt bé, espero llegir-lo algun dia també. I bé, aquest matí no sé si serà la darrera lectura que faré aquest estiu abans de posar-me una altra vegada a revisar després de l'última abraçada. És una novel·la que tinc encara per publicar i la vull tornar a revisar. I bé, abans de tornar-lo a la biblioteca m'agradaria llegir-vos aquest article que m'ha fet molta gràcia, no? Perquè és molt... té aquesta ironia que té la Montserrat Roig. I es diu Una oració per a Crotó, déu de l'aplaudiment. Diuen que Crotó, l'arquer del zodíac, era un centaure que vivia al món Helicó i que les seves germanes adoptives, les muses, se l'estimaven molt. I diuen també que era fill de Pan, el seductor de nimfes, que havia fet l'amor amb Eufeme, la dida de les muses. Crotó es fonia per les seves germanes adoptives. Admirava l'obra de Calíope, la poesia èpica, la de Clio, que és la història, la de Polímnia, la pantomima, Euterpe, la flauta, Terpsícore, la poesia lleugera i la dansa, Èrato, la lírica coral, Melpòmene, la de la tragèdia, Talia, la de la comèdia, i Urània, l'astronomia. I no és que m'hagi agafat un atac d'erudició, perquè tota referència mitològica la podem extreure dels diccionaris o bé del llibre de Robert Graves, Els mites grecs, que és divertidíssim. Sinó que se m'ha acudit parlar de Crotó, un déu de poca rellevància, si voleu, però que té el seu què. Crotó admirava tant l'obra de les seves germanes que va inventar l'aplaudiment. Un déu, doncs, agraït, sobretot si tenim en compte les bestieses i el sadisme d'altres déus reconegudíssims, els quals arribaren a fer tantes bestieses, segons els mites i els poemes, que la història de Dales es quedaria ben curta. S'hauria de fer un Dales centrat a l'Olimp, si més no aquells batigulls organitzats pels déus amb les seves gelosies, xafarderies i esperit de competitivitat tenien certa grandesa. Però sí, la gràcia de Crotó és que ell va inventar l'aplaudiment, un bon receptor d'art, que s'emocionava davant la lírica i l'èpica, els dolços sons de la flauta, la bellesa de les constel·lacions, que devia plorar davant la tragèdia i riure desdir amb les burles de la comèdia, comprenia els fets històrics i s'entretenia amb la dansa i la poesia lleugera. Un esperit selecte que no renunciava a l'art encara que no fos creador. No era, doncs, un ressentit. Si no existissin els crotos, l'art no tindria res a fer. L'embolic comença quan els bons receptors d'art es tornen envejosos perquè s'han cregut que només són esperits selectes els creadors, com si aquests tinguessin el monopoli de la sensibilitat. I aleshores, una de dues, o bé alguns es fan crítics, o bé afirmen davant del món, que acostuma a ser molt petit, que ells són genials i que tot el que es produeix, menys les obres dels clàssics que no han llegit o dels estrangers que sí han llegit perquè estan molt atents als hit parades, els quals menteixen més del que ens pensem, que tot el que es produeix a casa és pura gasòfia. Avui dia només aplaudim els divos i les dives d'òpera i els toreros. Però cada dia passen desenes de fets extraordinaris que mereixen aplaudiment. Sabem que Rossinyol i uns quants més van aplaudir, tremolosos d'emoció,
una posta de sol. Quan jo era a l'illa de Lobos, a Canàries, allà on només viuen el faroner i la seva dona, també vam aplaudir la decadència del sol ben vermell que desapareixia amb elegància per l'horitzó que donava a Amèrica. Podem aplaudir el plat que ha preparat algú per a nosaltres i que sabem que s'hi ha passat hores tot elaborant-lo, per ser cruspit en un no-res, l'elegància d'una senyora vella que cada dia ens demostra que no es vol morir, el cirurgià que ha operat pensant en el malalt i no en el seu prestigi, el científic que corrobora, després de 50 anys, allò que va intuir de ben jove. Hauríem de posar-li una espelma al bon Déu Crotó, generós i modest, que fa, amb elogi dels que s'ho mereixen, que la bellesa encara sigui un afer digne de tenir en compte. Montserrat Roig, el 12 de desembre de 1990.